trabajamos entre todos, nos pusimos todos a una, el mercado, que ha sido la primera vez que hemos trabajado todos a una con el bicireparto. Y ahora estamos viendo que es mejor trabajar todos a una que no por cada uno por su cuenta. La verdad es que me sorprendió que sacó lo mejor de cada persona, lo mejor de cada compañero, la unión que hicieron, la unión hace la fuerza, y me demostró pues eso, que a día de hoy, a pesar de que tengamos nuestras rencillas el día a día, siempre hay roces y tonterías, por decirlo de alguna forma, pero nos unió mucho i nos demostró eso, que unidos podemos sacar todo adelante. Saps el que passa? Que això ha estat un mercat que ha estat 40 anys fora en el carrer i això se feu així dins. Això és un mercat de barri. Entonces, tot això és un barri, perquè nosaltres així se coneguem tots, així, com te diria jo, sabem qui està mala, sabem quan no venen 2 o 3 persones o una persona major, sabem què és el que passa, perquè alguna haurà passat, saps? Perquè això, ja t'he dit, això és un barri, aunque siga en el mateix centre de la capital, però això és un barri. Entonces, n'hi ha persones i los que estan darrere n'hi ha persones també i se intenta treballar així, de cara a cap.